I en pantalla, na Maria Antònia Moller, que va fer quarta, i és de Muro. En la categoria infantil masculí, en primer lloc va quedar en Guillem Moreno Puigros, d'Inca, en Jaume Mas Serra, en segon lloc, de Palma, Cip, i en Francisco José Sánchez Fernández, en tercer lloc, de Joan Capó, Flanich. En la categoria infantil femení, en primer lloc, na Maria Magdalena Pons Mascaró, de Vialfat, Sa Pobla, en segon lloc, na Vanessa Barrientos Martín, del Club d'Inca, i en tercer lloc, na Cati García Cabot, de Joan Capó, Flanich. En la categoria d'Educació Especial, en primer lloc va quedar en Pedro Ballester Soler, de Joan 23 d'Inca, en Enrique Ballester Soler, en segon lloc, de Joan 23 d'Inca, en tercer lloc, en Miquel Àngel Capellà Bestart, del mateix col·legi, i en quart lloc, del col·legi també, en Joan Carles de Plandolit. En la categoria de cada masculí van quedar en primer lloc en Emilio Barrientos Martín d'Inca, en segon lloc, en Daniel Cinto de Pallensa, i en tercer lloc, en Raül Abril, d'Inca. En la categoria de veterans, que era de 40 anys i més, van quedar en primer lloc en Cristóbal Espada Jiménez, independent, en Pedro Comas, en segon lloc, de Transporte Rami Saste, i en tercer lloc, en Jesús Rodríguez, del Colònia Pollença. En pantalla, en Gabriel Orell de Muro, que va quedar classificat en 11 lloc. En categoria absoluta femenina, en primer lloc va quedar na Paquita Rosselló, de Ses Plaies de Palma, en segon lloc, na Fina Isado, també de Ses Plaies de Palma, i en tercer lloc, na Rosa Maria Córdoba, de Mallorca. Categoria absoluta masculina, en primer lloc va quedar Llorenç Seguí, de Círcul Soller, en segon lloc, en Cristòfol Castanyer, del Colònia Pollença, i en tercer lloc, en José Román, de Palma Cip. En la categoria absoluta masculina locals va quedar en primer lloc en Jeroni Fiol, en segon lloc en Joan Comas, en tercer lloc en Joan Fiol i en quart lloc en Sebastià Serrano. En la categoria de salut femenina local van quedar en primer lloc Joana Cabanella Reinés, en segon lloc Cati Alzamora Fornés i en tercer lloc Margalida Porter i Sastre. Destacar la qualitat dels atletes morers. Hey,
L'itinerari del circuit va ser plaça Sant Martí, Santana, el carrer Llibertat, carrer Joan Carles I, plaça del Convent, carrer de Santana i plaça de Sant Martí.